Ple per primera vegada a les 4 de la tarda per fomentar els horaris de conciliació familiar. Entre altres, es va aprovar la modificació de l'ordenança de subvencions per adequar-se a la transparència. Benet Fuster deixa constància, però, dels impediments legals que compliquen les subvencions. És una centralització encoberta que dificulta la gestió, dificulta la informació de bona part de convocatòria de subvenció, i en tot cas, és això, un exemple més de centralització, i com aquesta centralització és, un, ineficient, i dos, va en detriment dels interessos dels ciutadans de Cardedeu. Pel que fa a la moció en suport de la Plataforma de Defensa de l'Ebre, es mostra el desacord amb el Pla Hidrològic del Partit Popular. Ara per ara hi ha la possibilitat de vendre l'aigua i de fer infraestructures del cos que només enriquirien a les constructores. Ja arrenca del 2008-2002, quan es va presentar el primer Pla Hidrològic Nacional, que ja va tenir moltes controvèrsies, fins i tot a nivell de les entitats europees. Hauríem de començar a pensar els territoris no des d'una vessant de que l'aigua és gratuïta i surt o brolla de qualsevol lloc, sinó en qualsevol cas aprofitant els recursos que té cada territori. L'altra moció tractada va ser la de suport a la desconnexió d'Espanya. Tots els partits presents van votar-hi a favor, excepte el PSC. Diuen que ja tots coneixen les posicions de cada partit i que aquest debat és antic. Un acte arbitrari, segons l'article 9.3 de la Constitució, referint-se al principi de legalitat i seguretat jurídica. Per més que després s'apel·li a l'article 9.3 de la Constitució o a l'article que sigui de la Constitució, hi ha un moment de transició. Hi haurà una llei de transició totalment democràtica i totalment legítima. I és així com tots els països han fet la seva independència. Tant, com que tenim un estat que no ens vol i que només ens vol per recaptar impostos, els tres pilars del benestar, que són ensenyament, salut i serveis socials, els ha traspassat, però en canvi no ens traspassa els diners. Tots volem el benestar per als nostres ciutadans. Uns creuen que aquest benestar s'aconseguirà més des de la independència, altres creiem que aquest fet no es aconseguiria a través de la independència. Durant tot el ple hi va haver tensió entre les regidores de Convergència i la CUP, en concret pel terme polítiques de dretes. Bueno, si et molesta, em sap greu. Per favor, per favor, per favor. Vale, això no és una tertúlia de la tele, això. Vinga, va, canviem. El mes vinent, el proper ple, tindrà lloc en horari normal, és a dir, a les 7 de la tarda.